El gran mercat de varietats de Marratxí canvia de fesonomia. Avui estrena nova ubicació i els 400 venedors ambulants s'ubiquen a 5 aparcaments municipals redistribuïts en aquest polígon de Marratxí. Fins ara, els darrers 9 anys, se situaven en el carrer principal i a 2 aparcaments. Venedors i compradors es van adaptant al nou indret, mentre tresquen per trobar tot tipus d'objectes de segona mà. L'Ajuntament els dona 3 setmanes de prova i, en cas de no estar còmode, els canviaran en un altre de las zonas habilitadas en diagonal. Vamos a reducir solo los puestos eventuales, digamos. Había gente que venía una vez al mes, una vez cada 2 meses, de vez en cuando. Ahí sí que reducimos los puestos y buscamos que sean fijos. La raó del canvi és complir les normes de seguretat i els plans d'emergència corresponents a l'afluència de gent. L'incendi que va devastar diverses naus i una falsa alarma terrorista han estat els detonants. Ve com a més gent de pas, hi ha més moviment, aquí ja ens han posat més puestos, a menys si torna agafar un pot de marxa. Cançó de més moviment que pintura la caixa Pulla, jolín, per això venim. Yo a mi me gusta de todas formas, porque a mí esto me gusta mucho. Me da igual como lo ponga. Ya se camina un poquito, porque antes lo teníamos conforme íbamos, lo veíamos todo. La nova logística del mercat també afavoreix els empresaris del polígon que fan feina en diumenge, ja que el tall del carrer principal els complicava l'accés als seus negocis.